La marxa dels biguetans, com sabeu, representa el compromís amb la memòria dels homes i dones que de forma anònima varen decidir i dediquen el seu temps, com fem avui, a deixar aquell temps dedicat a fer créixer el país que volem. Aquesta marxa als biguetans serà el proper divendres, dia 8, a les 9 del vespre. L'Anna Piella serà la 21a persona homenatjada per Òmnium Osona. L'Anna encaixa totalment amb el perfil de les persones que sol homenatjar Òmnium Cultural a Osona. Persones majors de 50 anys, osonenques o establertes a la comarca d'Osona, doncs que s'hagin distingit per la seva tasca en pro de la nostra cultura, la llengua, el nostre país o la cohesió social. Treballarem com l'any passat, seguim un estil similar. La marxa començarà a dalt, a la plaça Major, on arribaran totes les columnes acompanyades de batucades, simbolitzant aquesta cultura popular que d'alguna manera ens il·lustra com a país. I a partir d'aquí tenim doncs, l'inici del que seria l'encesa de les antorxes i per tant el que seria pròpiament la marxa, que no és la marxa, com deia l'Alfred, no és la marxa dels biguetans, dels ciutadans de Vic, sinó és la marxa de tot un poble, de tot un poble i en concret de la gent de la comarca d'Osona i del Lluçanès que s'aixeca per lluitar per la guerra de successió. Continuarem aquí, a la plaça de la catedral, on pròpiament hi haurà el que serà l'acte en si. Aquest acte, tal com es comentava, es vol intentar de donar la veu a la dona i que tingui un punt feminista. Aquest any no donem la importància que dèiem en el poble, sinó en les dones, però també aquestes dones que no han sortit en els llibres d'història o que surten en petit. Després continuarem la marxa amb el diàleg de compromís, que el diàleg de compromís, com ja sabeu, és entre l'Anna Piella i, en aquest cas, la Maria Boix. És una nena de 10 anys i la idea és la continuïtat. És una creació pròpia que estem treballant per mostrar-lo doncs, a tots aquells que tingueu ganes de venir, de gaudir i al mateix temps reivindicar-nos aquest 8 de setembre en la marxa dels biguetans.